Gràcies. Bé, des de fa unes setmanes sembla que alguns, per fi, comencen a adonar-se de la pèrdua d'aquesta majoria social, de la que els agrada tant alardejar, i l'única cosa que us preocupa és fer tot el possible per mantindre's al poder a tota costa, obtenint com siga avantatges sobre la resta. Avantatges com el que ara claríssimament ens acaba de mostrar l'alcalde d'esta ciutat fa tan sols uns minuts. No hi ha dia que passe que no escoltem parlar uns i els altres de la modificació de l'actual llei, el règim electoral, pel que fa a les eleccions municipals, una modificació que des del Partit Popular pretenen justificar com una mesura de regeneració democràtica, s'omplin la boca parlant de regeneració democràtica, i per contra l'únic que busca és, com ja he dit abans, la perpetuació en el poder dels grups majoritaris, siga com siga i a costa del que faça falta. I és que després de les eleccions europees, jo crec que s'ha evidenciat de forma claríssima la pèrdua de la pràctica totalitat d'aquesta majoria social de la que els agrada parlar, així com també ho demostren la pràctica totalitat de les enquestes sociològiques que per ahir van circular, d'aquesta fi del bipartidisme i amb ella la d'aquest sistema d'alternança en què ens trobem instal·lats actualment. I això a alguns els fa molta por, moltíssima por. Tanta por que en escoltar que el govern del senyor Rajoy ha decidit aparcar la proposta d'elecció directa dels alcaldes d'aquest debat de reforma electoral, sembla que a més d'un els ha fet esborronar-se de forma considerable. D'ahir l'aparició fa uns dies d'alguns tuits molt curiosos de l'alcalde d'esta ciutat en veure perillar aquesta supremacia electoral de la que gaudix en aquests moments i la presentació avui també d'esta moció per part del Partit Popular. Y es que, como ha dicho el señor Rus fa uns días, quien se pone nervioso es porque seguramente en su población lo tiene mal. Y hay señores del Partido Popular, ahí, escolten al señor Rus, dice que tant els agrada acollir-se quan volen, pues escolten el que el señor Rus els acaba de dir fa tan sols uns dies. I és que vostès, sembla que mai tenen prou. No tenen prou vostès en que amb el 44% dels vots en les passades eleccions obtingueren vostès el 52% de la totalitat d'aquest plenari. 44, 52. Veu que tampoc tenen prou en que un regidor del Partit Popular supose 1.200 vots i un regidor, per exemple, d'aquest grup de Compromís supose 1.700 vots. No tenen prou, no tenen prou. Encara volen més i més. I volen assegurar-se, passe el que passe, vinga qui vinga, que l'alcaldia és nostra. La cadira no vol afrutar ningú. Sigui amb el 30, amb el 40, amb el 15 o amb el 50. Però la cadira no vol afruten. Això sí que no. Això sí que no ho podem permetre. Utilitzar la seva majoria absoluta de forma unilateral per intentar modificar l'actual sistema per un altre més propici per a vostès és, com ja els hem dit moltíssimes vegades, un autèntic cop d'estat legal que pervertiria la verdadera voluntat de la ciutadania i reduiria la seva representativitat, i això els assegurem que no els ho anem a permetre. Perquè parlar de regeneració democràtica i de voluntat dels ciutadans, que tant els agrada dir a vosaltres, a vostès, no és parlar del que vostès parlen, no és parlar de baixar dels tants percents per obtindre majories, és parlar de propostes totalment oposades al que vostès diuen. És parlar, per exemple, d'un canvi d'aquesta fórmula d'assignació de regidors, la llei d'OMS, que tant parlem, que premia les llistes més votades i castiga les minoritàries. És parlar d'eliminar la barrera del 5% necessari per optar a tindre representació, que deixa fora moltíssimes vegades opcions que sí que l'obtindrien amb un sistema més proporcional. I és parlar de la necessitat de llistes obertes. Ahir sí que parlem de que la ciutadania té tota la voluntat i té tota la possibilitat de triar allò que volen. I a vostès això no els agrada. Per això avui nosaltres, i veient la moció presentada pel Partit Socialista que donava a rebutjar aquesta modificació de la LOREC presentada pel Partit Popular, estem d'acord. El que nosaltres ens dona igual és que es plantegi 6 mesos abans d'acabar la legislatura o no. El que volem és que se'n parli, i que se'n parli per modificar-la en un sentit més proporcional i atenent a la voluntat dels ciutadans. I per això, aquestes propostes o aquests filtres que els acabo d'anunciar són els que nosaltres presentem en aquesta primera edició a la moció del Partit Socialista. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Milvàquez.